Noel ha estat escollida com a empresa més important de les comarques gironines. La firma de Sant Joan les Fonts és també reconeguda com una de les millors empreses a nivell espanyol pel rànquing Top Empreses Espanyoles 2023 de Daily Data Centry. Amb més de 80 anys d'història, Noel és avui un grup d'alimentació global present a més de 60 països de tot el món. La majoria dels centres de producció del grup es concentren a la Garrotxa, a banda de ser l'empresa que genera més ocupació de la zona i que ja compta amb una plantilla d'unes 2.500 persones.